fer. Els titulars d'avui són: octubre, el mes més sagnant per les tropes estadounidenses. La nova llei de l'abort. El Manil torna mullet. Halloween a 100. El Madrid derrotat pel decrèpit Milà. Finalment el temps. I no us oblidem de la viada... Les tropes estadounidenses sofreixen el seu mes més sagnant des de l'any 2001. Aquest mes d'octubre s'ha convertit en el mes més sagnant per les tropes estadounidenses desplegades a Afganistan des de l'inici de la guerra, en l'any 2001, tras el fatídic 11 de setembre. La notícia va ser publicada per un responsable del Pentàgono tras conèixer que 8 soldats havien perdut la vida tras haver explotat diverses bombes col·locades als carrers del sud del país. Un civil afgan que treballava per les tropes de la OTAN va morir també en la sèrie d'atacs que han estat sofrint al llarg de la jornada de soldats americans. En total, 53 soldats estadounidenses han mort en aquest mes, superant el rècord de 51 baixes mortals alcançades pel passat mes d'agost. El Consell de Ministres ha aprovat el projecte de la llei sobre la reforma de l'avortament. Les dones tindran que reflexionar durant 3 dies abans de decidir si segueixen amb la interrupció de l'embaràs. El Ministeri d'Igualtat espera que la nova llei estigui aprovada a finals d'aquest any 2009 i a principis de 2010. Amb aquesta llei es podrà interrompir voluntàriament l'embaràs sense cap motiu dins de les primeres 14 setmanes de gestació i permetre a les dones de 16 i 17 anys prendre aquesta decisió sense que es vegin obligades a explicar als seus pares. Es tracta de donar coherència al marc jurídic i evitar l'interrupció clandestina. El Manil torna a Mollet, Sant Cugat del Vallès. El Manil, localitzat a l'abril a unes obres a Mollet, és una de les escultures religioses o dedicades a persones poderoses més antigues de Catalunya. La peça, que va ser presentada ahir per al conseller de Cultura, s'exposarà a Mollet. Aquest any, per Halloween, com tots els anys s'ha fet, els alumnes de quart d'ESO s'inventaran un conte i l'interpretaran a diferents cursos de primària. Per altra banda, també es podrà fer una passarel·la o activitats relatives a això. Madrid derrotat pel decrèpit Milan, el pitjor Milan de la història, el més vell i decrèpit, va fer sortir de polleguera i va ridiculitzar el Madrid més pretensiós, aquell que Florentino Pérez ha ruixat a milions i que no aconsegueix trobar la forma de convertir-se en un autèntic equip. Per ara, només sempre decepció i fracàs, per a desesperació d'uns jugadors que no entenen els dictats del seu entrenador i esperen aixafats pel pes de la responsabilitat. El més desesperat, però, va ser Casillas, que amb dos gravíssims errors consecutius va permetre al Midland créixer fins a aconseguir un triomf que segurament no havia ni somiat. Els núvols tindran a desaparèixer i el sol serà protagonista de la jornada. Amb una pujada de les temperatures, el migdia bufarà pel sud. L'estabilitat atmosfèrica s'imposarà a tot Catalunya i el cel estarà serà poc ennuvolat en general. Les temperatures es mantindran sense canvi, però a partir de dijous la jornada serà ennuvolada. I això és tot. Bona tarda. Bona tarda. Podem observar els carrers ja fa fred, l'hivern ja que s'està aquí i les paradetes de Nadal, com cada any, s'estan en els carrers. A les paradetes tenim una gran varietat de productes nadalins i, com podeu veure, està tancat, serà tancat. Tenim en compte que aquest any no és el millor econòmicament. Bé, això és tot per avui. Bon Nadal a tots!